Creiem que és una irresponsabilitat tancar la porta a un arbitratge extern i independent que pot donar sortida a aquesta situació. Això, aquesta situació realment no l'entén ningú. I nosaltres hem estat des del principi proposant, fent propostes constructives de conveni, fent propostes de millores constants, d'increments en la contractació, d'increments salarials fins a un 7% en el conveni, de millores en la conciliació, millores en els torns de treball. Ens hem compromès personalment en que cap treballador de TMB veurà mermades les seves condicions laborals i, tot i així, la resposta ha continuat sent més vagues. Aquesta és una situació de bloqueig i, per tant, necessitem sortir d'aquesta situació.